Bona nit. Antigues fàbriques, grans naus industrials, cases que s'enderroquen, pisos que s'aixequen i només 1.100 habitants. Avui parlem del barri de la Marina del Prat Vermell. Molt bona nit, Quim i Antonio. Hola, bona nit. Com estem? A punt? Molt bé. Vinga, doncs aquí, hashtag, som-hi, etiqueta. Etiqueta, que em va venir a la col·lecció Signos de Puntuació del Mundo. I a esa Twitter, a hashtag Codi de Barris BTV, tot junt. O també tenim un Facebook, un WhatsApp, on podeu enviar els vostres missatges. Per tothom i per l'Antonio, que els encanta la gent fer-te punt sobre història, eh? I preguntar-te un munt de coses. Correcte. Però el primer que farem és ubicar el barri. Brigitta, Oriol, ai, ben retornat. Escolteu, ubiqueu-nos, per favor. I tant. Sí, hem de dir que és un barri que està situat al districte de Sants-Montjuïc i la Brigitta m'ajudarà avui amb la pissarra. Ja ho tenim. El delimita el carrer del Foc, aquí, el passeig de la zona franca, que és l'eix central també d'aquesta zona de la ciutat. Per aquí se'n va a l'altre cantó de la zona franca i després el delimita el carrer Motors i aquí sota els laterals de la Ronda Litoral. També el carrer de la Metal·lúrgia. Hem de dir que just aquí sobre el barri veureu, ara si, Brigitta, fas aquí una rodona, un cercle, perquè tot això és la Fira de Barcelona. I cap aquí baix, aquí hi ha la zona franca, el polígon de la zona franca. Molt rebé. Per cert, tu has passejat ja per aquest barri, quin cor més maco que has fet. És el cor de la Marina del Prat Vermell, que ha estat un barri preciós, molt desconegut per tots vosaltres, però ja vaig estar a peu de carrer. Voleu veure-ho? Aquí està. He arribat a un dels barris que suposo més desconeguts per vosaltres, en el barri de la Marina del Prat Vermell. La cultura, la festa, on estic? A la colònia Bausili. És un barri molt collonut. ¿Usted en qué barrio vive? Yo vivo allí, la Pantera Rosa, en el otro lado. ¿Está diciendo que hay un barrio que se llama la Pantera Rosa? Claro. Ah, sí, pues ese será mi barrio. A mi m'han dit que vostè és la persona més antiga que viu aquí. Sí, més o menys, pues uns 70 anys. Això era una empresa abans, era una empresa dels Bausili. Eliminar la fàbrica, llavors van convertir, diguéssim, aquestes 11 vivendes de planta baixa i les 11 vivendes de planta alta. 22 cases. Estan totes ocupades, per vegades n'hi ha que són magatzem i n'hi ha que són vivendes. Jo som nascut aquí. Y al llegar la madrugada, mi canción desesperada te dará la explicación. Ole, arte. Este barrio musano. Com si fos un poblet. És que esteu com un poblet. Sí, sí, a mi m'ha encantat, és una meravella. Els nens estan al carrer jugant. Molts barris de Barcelona no poden sortir des del carrer, jugar. I a vegades es posa una persona malalta, tots anem. Molt bé. Sí, tens que fer un favor, anem ràpids i estem tots molt, molt units aquí. Y nada más que por eso estoy muy contenta y muy feliz. Encima som molt guapos. El carrer s'està caient una mica, però els que vivim som molt guapos. I no fa falta gerani, sí, són unes flors ja, elles. Al tanto, la portada de la setmana passada de la Mar Flores, mira-la ella. Sin retoques, tres fills, eh? Nena, això és un barri fèrtil, Martí? És superxulo. Abans, aquest número 2 era una tenda i el número 9 era una carnisseria. Han desaparegut perquè tenien que desaparèixer. Ara ja no hi ha botiguetes. Bueno. Al barri tindríem que tenir un gimnàs. Ah, fa falta un gimnàs. Un banc, que tenim que anar a la zona franca quan necessitem treure diners. Sí, falta també una entitat bancària. Sí. Algo para la gente mayor. No hay un centro de día. Un centro de día para ellos, para que hagan sus juegos, cosas de esas. Ahora, lo que digo, mucha limpieza, porque el barri últimamente no es verdad, no vienen ni a limpiar mucho. Ah, no. Ya estamos otra vez con la brigada de neteja. Sí. Y los barrenderos solo están mirándose los pies. És una germanor molt, que això costa ja de trobar a la capital. Mm-hmm. Llavors vosaltres esteu, encara manteniu aquella essència del barri, i això és molt maco. Venga. Un brindis per el barri de la Marina. No. Eduardo, no. Ah, vale. Casa barata. Una altra vegada. Un brindis per el barri d'Eduard Aunós. No, això sí. Cases barates. Catachum. Ai. Alegria, el barri de... Com això era? La Pantera Rosa. La Pantera Rosa. Bueno. La senyora de la Pantera Rosa m'ha rebentat el Facebook. Va, a veure, volem veure. O sigui, ho ha compartit tota la Marina del Prat Vermell, ha compartit el vídeo, tothom l'ha vist, ha donat més voltes que el maquinista del trambaix. Mira, tenim de tot. Us ensenyo uns quants.
Aquest mola molt. No me lo puedo creer. Qué chula mi madre, deu ser la seva filla, que hasta le han hecho un barrio para ella. I aquest t'agradarà, Brigitta. Diu a la Meritxell, una de las cosas más bellas de ti es el respeto que tienes por las personas. Tengo que reconocer que a veces me saltan las lágrimas de tus comentarios. Son geniales. Però això segueix i segueix. Hi ha moltíssims comentaris sobre la senyora de la Pantera Rosa. Moltes gràcies, Meritxell, perquè ho faig. La base és l'amor. Llavors, el respecte. Així que moltes gràcies a tots i a la Pantera Rosa, que encara no sabem nosaltres on es troba. Ja ho descobrirem. Antonio, tu saps, això? Queden molts barris. No, queden molts barris. Un barri amb noms canviants. Això sí que és cert. Van canviar molt de nom. Escolta, hem conegut a les banderoles d'aquí, de la colònia Bausili, no són perquè sí, hem conegut els veïns de la Marina del Prat Vermell en un context de festa. Us els presentem en una paella popular. Hola, estem aquí al concurs de paelles de la Festa Major de la Marina. A la Marina del Prat Vermell. I la Marina de Port, però avui parlarem de la Marina del Prat Vermell. I què vols que digui? No sé. Porte! Em dic Ramon, som de l'associació dels Amics de la Marina, estem fent una festa molt maca, paella popular, i ens estem passant molt bé. Hola, som la Yolanda, i l'Òscar, de l'associació Palim, una associació del barri que volem reivindicar el metro. Som de Barcelona Televisió, que són les esportives del barri que les coordinen les associacions. I millors equipaments i millor estructura associativa en tot el barri. I sobretot el transport públic. Hola, bon dia a tots. Avui parlarem de la Marina de Prat Vermell. És un nou barri que s'està construint, amb el qual en principi tindrem 10.000 habitatges, amb el qual serà una població de 30.000 habitants nous. Llavors, dintre d'aquest barri està previst que tinguin de tot, serveis i tot. L'únic que es mancarà serà un altre tercer ambulatori. I el metro, com sempre. Aquesta és la pedra angular del nostre barri. Des dels jardins de Can Ferrero, l'Abdó ens deia que el barri hauria de guanyar uns 30.000 habitants, Oriol, però això ha quedat una mica caducat. Un projecte que ha canviat. Us haureu d'esperar, perquè us explicarem al llarg del programa com queda aquest projecte. Molt bé. Quim, recordem, vies de comunicació... Tenim el Twitter, el hashtag, o l'etiqueta, fantàstic, eh? Vinga, llueix, viu. Codi de barris, BTV, recordeu, si als fanals del vostre carrer encara ve un senyor amb un pal molt llarg a encendre'ls i us sembla massa vintage al vostre barri, que s'ha quedat massa antiquat, doncs us podeu queixar Twitter, Facebook i WhatsApp. Molt bé. Demaneu coses a la gent de la Marina del Prat Vermell i també demaneu coses d'altres barris. De moment, la primera queixa, el més desitjat de la Marina del Prat Vermell, qui és? Francisco Calvo. Queremos el metro en la zona franca ya. Aquí, para mejorar el barrio, yo digo que lo que tienen que hacer es poner el metro, la línea 9, ya. Si no hay dinero, que no lo cojan para otras cosas. Manuel Toledano, queremos en el barrio el metro y una piscina, que no tenemos piscina. Andy, y vull que fossin una piscina. I l'altra cosa que m'agradaria demanar és un transport més digne. Ja no parlo només del metro, que no ens connectarà amb el centre, sinó que potser es podria estudiar alguna mena de tramvia que anés des de la plaça Cerdà fins a la plaça Espanya tot recte, com tenen en altres barris de la ciutat. Volem una piscina de Santiberi! Tenemos un barrio muy bonito. Venga, nenas. Y si queréis comer bien, os recomendamos el bar Casino Sea. Soc el Nico, estic a la casa de la Llotxa i vull que n'hi hagi una piscina i que n'hi hagi pau en el món. Ai, enamorada del Nico, m'he quedat jo. Mireu aquestes estacions de metro, Oriol, que estan aturades. El més desitjat, ho diu tot el barri. Fa més de 20 anys que aquesta zona de la ciutat, una de les poques que no té accés al metro, doncs reclamen una xarxa de metro que els connecti amb el centre de la ciutat. Què passa? Doncs que ja hi ha el ramal de la línia 9, que es diu línia 10 Sud, que està fet. Per què està fet? Doncs perquè aquí, en aquest ramal, en aquesta zona, hi ha unes cotxeres on cada nit els convois que van fins a l'aeroport del Prat entren per aquí, per aquests túnels que ja estan totalment construïts, i aparquen
els seus la combois. La que veiem de parada és la Fox 6L, Oriol. Sí, això mateix. Aquí veiem aquestes, totes aquestes parades que hauria de tenir aquesta línia. Les dues que ja estan construïdes, fins i tot les estacions, són la de Foneria, aquesta d'aquí, i la de Foc 6L. Provençana i del Fons Cerdà estarien a la zona de l'Hospitalet, Provençana de Santa Eulàlia, encara no estan construïdes les estacions, i aquestes dues, Foneria i Foc 6L, són les que donarien doncs, servei en els barris de la Marina del Port i també doncs, el barri de la Marina del Prat Vermell. També els motors. Però què passa? Motors no està tampoc construïda l'estació. I totes les de la zona franca, doncs hi ha un viaducte que va per sobre, que sí que està construït, però tampoc estan construïdes aquestes estacions. A partir d'aquí, l'Ajuntament de Barcelona va pactar amb el govern català que l'Ajuntament pagaria la meitat dels diners que costaria posar en funcionament, de moment ens han dit, dues d'aquestes estacions. Quines seran aquestes estacions? La de Foneria i Foc 6L. La de motors, finalment, sembla que no es podrà posar en funcionament. Es necessiten per posar en funcionament aquestes dues estacions 90 milions d'euros. L'Ajuntament en posarà 44 i el govern català 44 més. L'Ajuntament ja ha pressupostat per aquest 2016 15 milions d'euros que serviran per començar doncs, a fer l'arquitectura d'aquestes estacions. Estan acabades, el que falta fer és senyalitzar, posar els ascensors i també doncs, posar les escales automàtiques. Els últims retocs per fer les operatives. Segons va dir l'Ajuntament, podria ser que a finals del 2017 es poguessin obrir aquestes dues estacions. Finals del 2017. Sembla ser. De moment encara no s'ha firmat el protocol amb el govern entre l'Ajuntament de Barcelona i govern català doncs per tirar endavant ja que comencin ja les obres en aquestes dues estacions. I en més de les peticions de metro, també s'ha colat un altre desig important, que és tenir una piscina. I l'Àngela ens ha parlat d'un poliesportiu on n'hi havia d'haver una, però té una història. Ese polideportivo tiene una historia. Porque lo compró el señor Hereu con la idea de hacer una residencia para mayores y unas piscinas. Y de esto no hay nada, porque el señor Trias y la señora Colau, que es la que está actualmente, no han hecho nada, simplemente un campo de fútbol, unas pistas para patinar, para baloncesto, para lo que sea. Simplemente decir que los políticos, en vez de ofrecer tanto, que no ofrezcan nada, porque son unos mentirosos. Haya quien haya, ni tenemos metro, ni tenemos nada, tenemos un barrio marginado, por mucho que quieran pintar y quieran hacer y quieran poner ahora que esto es el puerto nuevo, una leche. Adiós. Com no, necessitem més equipaments, més espais on la gent pugui disfrutar i fer lleure, com estem fent avui aquí al concurs de paelles. I, bueno, i convidem a tots a fer un barri més obert per la gent i perquè puguin disfrutar el carrer, que és el que ens agrada, viure amb els veïns i amb harmonia. Cuando nosotros vinimos aquí no había nada de nada. Hoy en día tenemos un barrio obrero, pero muy civilizado, haciendo muchas cosas buenas y la gente muy unida y esperamos seguir así mucho tiempo. Siempre que los ayuntamientos y los distritos nos echen una mano, claro. Muchas gracias. Han sigut els testimonis d'aquesta unió entre els veïns. Hi ha molta pinya i molta ànima en aquesta Marina del Prat Vermell. I no hi ha piscina. Aquest és poliesportiu que deia l'Àngela, on estaria, Oriol? És el poliesportiu Energia, que es troba aproximadament en aquesta zona del carrer de l'Energia. Que seria ja la Marina del Port. Sí. Però, clar, està molt a prop de la Marina del Prat Vermell. Sí, són molt permeables un barri i l'altre. Abans de la crisi, què va passar? Es va dir que aquest poliesportiu es tiraria a terra, que se'n construiria un de nou amb un millor equipament i també dues piscines. Què ha passat? Va arribar la crisi, aquestes dues piscines no s'han construït i el poliesportiu no s'ha tirat a terra, sinó que continua obert. El que ens han explicat és que s'hi estan fent reformes, per exemple, millorant les grades i diferents zones d'aquestes instal·lacions. I que hi ha un espai reservat per aquestes dues piscines. Ens han explicat que Barcelona en Comú ho tenia en el seu programa electoral, doncs que posaria aquestes dues piscines. De moment no tenen pressupost. Què estan fent des del govern doncs, del districte de Sants-Montjuïc? Doncs estan mirant diferents opcions mentre no es puguin construir aquestes dues piscines. Una seria millorar les connexions en transport públic a les piscines Picornell, que les tenen aquí a Montjuïc molt a prop, i les de la Farga. I una altra opció, que encara no és res cert, sinó que ho estan estudiant, seria doncs, fer un tiquet reduït per anar al Club Natació Montjuïc, que és un club privat, i que els veïns de la Marina del Prat Vermell poguessin accedir a aquestes instal·lacions privades amb un preu com seria, per exemple, una piscina municipal. I que el tindrien més apropet i els espais reservats per aquestes dues piscines, de moment, no hi ha diners.
Ja hi ha algun veí, ja l'hem escoltat, veïna, indignat, perquè no es creu a cap política, a cap promesa, que no prometin res. Escolta, Oriol, parlem ara. Apuntava ja el tema a l'Abdó, de la transformació urbanística que està pendent en aquest barri, però que tu ja avisaves que ha canviat una mica. Ha canviat. L'any 2006 es va projectar, ara sembla que no em vol sortir això, ara. Tranquil, ara veurem també una imatge d'aquestes cases que encara queden per enderrocar, Oriol, de les obres que hi ha, d'aquests blocs que s'estan construint. T'he de dir que poca activitat hi vaig veure. Vaig comptar tres obrers, tres persones treballant-hi. Al carrer, just davant del... A Pontils era aquest carrer. Llavors, és un projecte per crear... En quin punt està, això? Això s'havia de crear un nou barri. Si vols, agafo el color vermell. Sí, marca el límit, no? Havien de ser 80 hectàrees, que serien com 40 dies de l'Eixample. I 30.000 veïns nous. Un barri que aniria aquí, que entraria per aquí al voltant del carrer dels motors, aniria per aquí... Potser m'estic una mica, no veig els noms dels carrers, però seria tota aquesta zona. Això mateix, passeig de la zona franca. I englobaria tot això. Sí. Aquí s'havien de fer 30.000 vivendes. Més de 15.000 serien de promotors privats i la resta serien de promoció pública. Què s'ha fet des de l'any 2006, quan es va dir que es crearia aquest nou barri, un barri totalment nou? Doncs s'ha fet un edifici que està per aquesta zona d'aquí, al carrer de Pontils, que és l'edifici on s'han reallotjat veïns que vivien en molt males condicions, se'ls van tirar les cases a terra i es van reallotjar aquí. Hem parlat amb la consellera del districte, a veure si aquest nou barri, un barri molt modern, es farà o no es farà. Si voleu, escoltem a la consellera, que això és el que ens ha explicat. Un barri nou en uns solars, en un moment en què hi havia molta demanda de venda d'habitatges i que teníem allà la fira, es desenvolupava un projecte d'una fira molt gran i era un barri artificial, diem, als veïns de la zona. Posteriorment es va crear la idea d'un barri d'èlit. Vindrien no sé quantes famílies, seria clar, un barri que no es deia amb la realitat del barri, no estava cohesionat la imatge que es donava amb la Marina de Port, amb la resta, no? Amb la continuació del passeig de la zona franca cap a Plaça Cerdà. Entre això i la crisi econòmica es va aturar tot perquè la majoria són promotors privats. Ara s'ha plantejat és fer un altre relat, intentar veure que aquest barri és part de la història de la Marina de Port, i que aquest barri té costat al barri d'Eduard Aunós i té un altre costat al barri que coneixem com a Colònia Sant Tiberi, i que tot això és el nucli, és un dels nuclis originals del barri de la Marina. I des de l'Ajuntament de la ciutat actual el que s'ha fet és dinamitzar el sector 8, dos solars del sector 8, que estan a la vora d'aquest edifici que comentes. El que es va donar ja és el mandat al Patronat de l'Habitatge per agilitzar la construcció d'edificis de lloguer social. Em sembla que serien 500 habitatges aproximadament. Aquesta és la informació actualitzada. 500 vivendes de protecció oficial, aclariment fet. A veure si hem anat rebent missatges, companys, aquí a la barra. Hem rebut. Primer de tot, el Marc Serra ens envia una foto perquè ens pregunta com se suposa que hem de deixar les bicis. No sé si veieu aquí el pàrquing de bicis. Jo no el veig, però bueno... Marc, ha de ser aquí, no?, entre aquestes motos, diríem, que van les bicis. I el pàrquing de gos. També. Doncs jo crec, Marc, que les podries aparcar aquí entre els contenidors, que hi ha com... Caben dugues. Sí. O si no, també se m'acut que els amos d'aquestes motos les traguessin d'aquí, perquè ja... Bueno, ja està bé, perquè també la gent no ho sap, pobret, no els renyis, nen. Què més tenim? A veure si us en recordeu d'una escola que es deia Àngels Garriga. Que es diu, encara hi és. Però igual li queda poc. Per què? Perquè hi havia un descampat, al costat, i ens va arribar una denúncia de que està molt desangelat i hi havia despreniments de pedres. Ai, per favor. I no petites, precisament, eh? Mireu el que ens recorden, perquè això encara segueix així. La situació del descampat al costat de l'escola ha empitjorat. Mireu. Nen. Mireu-la, sí. Ui, mare de Déu. Us he de recordar que per aquí passen nens molt petits a l'escola. No. I que potser la geologia és millor que l'estudiïn a dintre de l'escola que a la porta. Estàs dient que això és una circonita? Sí. És un menir. És un menir d'Obèlix. És un ir i venir. Sembla un lloc en construcció com el barri de la Marina. Això és una desgràcia, nen, i això està molt bé que ens ho hagin enviat. S'ha de fer perquè qualsevol dia passarà... Mare de Déu de la Roca, que és la patrona de Mont-roig del Camp. Sí. Doncs sembla un lloc en construcció, com la Marina del Prat Vermell. Sí. Però el que sí que hi han construït allà
És com una germanor, moltes associacions, moltes, moltes. Això sí que ho tenen, que és petit, poca població, però estan tots tan units. Oh. Mira, coneixereu moltes associacions, fins i tot, ojo, la campiona olímpica de paella. Mira, mira. Somos las familias Simón Ibarra y aquí estamos en el concurso de paellas, como cada año. A ver si repetimos título. Aquí está la campeona del año interior. Hola, buenas, ¿qué tal? Yo lo único que reivindico es que todas estas cosas que se hacen ahora tendrían que ser todo el año. No una vez al año, que luego nos dejan solos, tenemos que trabajar solos y eso no puede ser. Porque aquí hay mucha gente y muchos jóvenes que tendrían que estar haciendo las cosas por el barrio. Soy Nayara y soy una asociación de amigos de la Marina y desde el 2010 fem totes les festes proposades i avui estem fent la paella popular, que està sent molt xula. Hola, sóc Núria i bueno, sóc una representant dels Diables de Port i bueno, només dic que, bueno, que jo sé que fem soroll a vegades, però que una mica de paciència, demano a la gent perquè ara estan ensajant les nostres gralles, que estan posant molt d'ímpetu i hi ha gent que a les 7 de la tarda es ve a queixar de que fem molt soroll. Una mica de paciència, sisplau, que estem fent i treballant per coses del barri i demano això, paciència i col·laboració a tothom. Gràcies. A la Marina del Prat Vermell, la Marina viva, viu per tu! Que sí, no. Que et dic que sí. Jo crec que no. Que no. Digo, o que sí. Que sí o que jo no. Era que sí o que no. Ai, bueno, no sé. Sí o no? Tens una mica, la Marina del Prat Vermell? Jo crec sí, que bueno, no. Una mica, ja no viu la Marina del Prat Vermell, oh, però pobret, hi va néixer i va viure durant molts anys, bueno. Des d'aquí. Un saludo, Eduardo, Eduardo Reyes i família. Oh, una amiga a cada barri, que a més coneixien de primera mà el Pau Candel, que és un dels protagonistes, evidentment, sí. De la vida social i cultural d'aquest barri. Ai, parlant de cultura, nens, jo també he estat allà, que ja ho sabeu, mm-hmm. I voleu que us expliqui una coseta? Bueno. Jo també veig un amic que es diu... Voleu saber-ho com es diu? Sí. Doncs mira, nena. A veure... Ai, la xarranca... Quants anys feia que no jugàvem això? I el gust que m'he quedat? El de divertir-nos. I ara m'endinsaré amb una iniciativa que segur que no es deixen diferent, l'Associació de Veïns d'Eduardo Aunós. Aquí disfruten els crios. Clar que sí, sí. Els hi donen també per festivitats i passen sí, a la no, ja està molt bé aquí, atesos. Sí, ella sí. Està contenta. Molt, molt, i tu sí. També, que així aprofites i descanses una estona, jo sí, no? Jo millor. Sí, els dijous i els dimarts, això. Biblioteca. Biblioteca. Oberta. Bueno, la veritat és un secret. Mini biblioteca. Mira, només que n'hi hagi un llibre, quan no sàpiguis què posar-te, posa't a llegir. Ui, que maco. Tarada, doncs apunto a la pissarra. Jo el mateix que he dit ella. Vivir sin leer seria vivir sin vivir. Però és una mica Teresa de Jesús. Sí. Vivo sin vivir en mí y tan alta vida espero que muero que porque no muero. Porque no leo. Aquí és Leo perquè no leo. Molt bé. Que és poesia pura. I aquí els nens venen a fer, a practicar el que el volen, perquè no és una escola. Molt bé. És una biblioteca. Molt bé. I els venen... Que els agrada fer això, fan això. Que els agrada llegir, agafen un llibre i es... Víctor, totes aquestes activitats són gratuïtes? Tots gratuïts. Estem des dels 8 fins al 15, 16, que ja no venen perquè són grans, i se'ls queda curt, el rompeola. Això. Sí, tenes una altra... Estan parades cosetes. Unes altres necessitats. Molt bé. I porta el canut! Sí, que és un reforç que oferiu. Sí. Sí. Ara a l'escola, dintre sí. Del sistema educatiu... No a l'escola, a l'educació dels nens. En general. Sí, lo interesante es que antes aquí no había ninguna actividad para los niños y desde que está el Imagina, pues hay una actividad para muy ellos. Muy bien. Yo me dic Jordi. Jordi? Jordi. Molt bé. Presidente del barrio. És el president del barrio, eh? Molt bé, ciutadans de Catalunya! Sí. Fàbrica del Prat Vermell. La iglesia de Cantunes que li van pegar foc als rojos. La Masia Can Barça, carretera del Port, a col·legis, i on era el col·legi abans, ara hi ha el Mosso d'Esquadra. Miri, un rellotge de sol. He trobat un rellotge de sol que aquest segur que no el tenien ubicat. I m'hi vaig jo, claro. En tot aquest espai d'aquí tenim representat tota la història del barri. Has trobat un rellotge de sol, però a mi m'has enamorat amb la frase, per favor, faré una samarreta per l'equip del programa.
Quan no sàpigues què posar-te, posa't a llegir. Bravo. Bravo. Ai, bravo. Gràcies, gràcies. Bravo, bravo, bravo. En Víctor, moltíssimes gràcies a ell i a tantes altres persones, al Dani, que hi ha sortit, i a les associacions que ens heu ajudat moltíssim aquesta setmana al barri de la Marina. Atents als espectadors fans de l'Antonio, perquè continuem amb història. Vinga, som-hi, va. Anem. Ai... Començarem, em sembla, amb un moment musical sí, dels teus estrambòtics, Brigitte, posa-t'hi bé. Mira, saps... mira la Tom Camina. Saps què passa? Què passa? Jo què sé passa? Perfectament que es diu la Marina del Prat sí. Vermell. Sí. Però no sé per què està tota la setmana amb aquesta cançó al cap. És que no se'm treu. Volarem a portar teu somriure. Ara la canta. Sí, home. Trobaré fatal el teu somriure. És la vall del riu Vermell. La vall on vas viure, no l'esborra la pols del camí. Gràcies. Ja està, ja està. Encara tu. És el Belda i Badabadó, que és un noi fantàstic. Però clar, el Prat Vermell, sortia el riu Vermell tota la setmana. Sí. El riu Vermell. No, el Prat Vermell. Coses molt sorprenents d'aquest barri. El primer és el Canal de l'Infanta, que és una infraestructura també absolutament desconeguda. Canal de l'Infanta, aquesta és l'Infanta, clar. És l'Infanta Luisa Carlota de Borbón, la tenim aquí de bon any, sí. Amb un pentinat molt maco. Sí. I era una infraestructura que va regirar i canviar el Baix Llobregat i Barcelona. Mirem per on passava. Era una aigua que es desviava del Llobregat, Sant Joan d'Espí, Cornellà, Hospitalet del Llobregat, i Barri de Sants sí. Entrava per la Marina al Prat Vermell i anava al port de Barcelona. Quan diem carxofes del Prat, sí. Tot ve del 1819, quan aquest canal va començar a passar a tots aquells camps que eren de secà a la regadiu. Uh-huh. I tota l'horta que hi ha al Prat... Mira, aquí tenim imatges del canal, no quan es va inaugurar, sinó a finals del segle XIX, i mireu com quina imatge té ara, perquè encara existeix aquest canal. Ostres, clar, el paisatge és bastant canviat, més sinistre. Bueno. Sí, però diem sí. Que és el que va canviar i va fer el Prat Vermell un dels dipòsits d'aliments de la ciutat de Barcelona. Prat Vermell, exactament, Prat Vermell és, com es deia, per una activitat, les indianes. Anem a veure una cosa semblant. Me lo dovevate dire subito come la pensavate. Ara t'agradava, ara t'agradava. Marcello, Marcello i Sofia. La gran Sofia. Marcello Mastroianni i Sofia Lorena, una jornada particular de l'Ettore Scola. Més o menys, els prats d'indianes eren això. S'havia de tintar, primer fer uns grans llençols d'aigua i de tela, després tintar-les, estendre-les al sol perquè s'assequessin. Clar. Clar, el tint anava, diguéssim, regalimant, i com molt era vermell, deixava vermell el terra. Havia d'haver herba, perquè si hi havia pols, les teles que s'havien de vendre s'embrutaven. Així que era un prat que l'herba acabava vermella de la tintura, diguéssim, d'estendre aquestes peces de cotó, bàsicament. Tenim imatge, Tenim imatges d'un llibre del principis del segle. Arte de fer indianes d'Inglaterra, es va importar aquest art de fer indianes a Barcelona. Hi havia fins 2.000 telers i 9.000 treballadors a finals del segle XVIII. No estem parlant ni del segle XIX. El 1860 aquesta indústria ja va deixar pas a les fàbriques, com aquesta, que és la fàbrica del Prat Vermell. Allà podeu veure el nom, posa Prat Vermell. Era la Beltrán i Serra, que és la fàbrica més coneguda i més gran de telars, de teixits, del tèxtil d'aquesta zona. Era així de gran per dintre, Espacio diàfano per entrar a vivir, com diuen els... Sí, ara sí. Listo per entrar a vivir. Listo per entrar a vivir. I podem veure el senyor Eudald Beltrán i Serra. Hem de dir que va ser la primera fàbrica, la primera màquina de vapor per tèxtil de tota Espanya, va anar aquí al Prat Vermell. Una infraestructura que es diu ara absolutament sorprenent en aquest barri. Era aquesta. Això és el Prat Vermell. Això és... Mira, ara passa. Molt bé. Això és My Fair Lady, la pel·lícula, però podria ser Can Tunis, perquè abans que Can Tunis fos Can Tunis hi havia un hipòdrom. Era l'hipòdrom de Can Tunis que el 1883 la companyia francesa de carreres de cavallos va construir en un lloc indeterminat, perquè hi ha molta polèmica entre els historiadors. Aquí tenim una idea aproximada de per on queia aquest hipòdrom de Can Tunis. Podem veure imatges
d'aquesta instal·lació que va ser, feia molta patxoca, que hi veieu les senyores amb sombrilla i la gent caca en tunis, que no se l'associa mai amb aquesta, no, amb aquesta no. activitat. No. Hem de dir que aquí es van jugar també el primer partit de futbol de la ciutat de Barcelona. El 24 de desembre de 1892, els socis del club de regates van jugar a un diumenge a les 8 del matí, que era un horari que per les televisions era fatal, clar que no s'havia inventat la televisió. Hem de dir que el club Real Club de Regates era un equip de futbol que anava a l'hipòdrom de Can Tunis a jugar amb canoa. Sortia del port de Barcelona, oh, passava a Montjuïc i anava amb canoa, perquè era el club de regates. Tenia canoa, nena, aquells tindrien braços i cames, i eh? I tant! Oh, quina I una alegria. Altra cosa que es va fer en aquest hipòdrom és el primer vol de la història. Anem el dia 11 de febrer de 1910. Tenim imatges d'aquell dia. No, no és un avió de Vueling, diguéssim. És la libèl·lula. És la libèl·lula. És un ble... No, li deien així. Li deien... És que jo havia estat a la inauguració. L'estil de cabells sí. És un Blériot 11. És el model amb el qual, doncs, per primera vegada, a tot Espanya es va fer un vol. Se'n va enlairar un avió que era exactament com aquest avió. I qui va ser aquest heroi d'aquell dia de febrer del 1910? Aquí tenim imatges d'aquell dia. Amb el Mario García Cames, que és l'home del barret fort d'allà, que era un uruguaià, que era el propietari de l'avió, i aquest que porta una, com una pizza al cap, diguéssim. Sí. Podem veure més un primer plano d'aquest home? És en Julien Mamet, que era un francès que anava a Portugal, a Espanya, a Balears i a València, a fer vols. El de Barcelona li va sortir bé el primer. El segon, malament, perquè un fotògraf es va posar al mig de la pista d'aterratge. Clar, era la primera vegada que veia un avió, no sabia que hi havia una pista d'aterratge, i l'avió va tombar. Hem de dir que el senyor Mamet, als anys 30, va muntar un bar que es deia el Looping Bar, a la Rue Port-Mahon de París. He mirat a Google Maps, sí. Ja no existeix aquest bar, hi ha un bar japonès que es diu el Kofuku. Però bueno, és igual. El senyor Mamet va ser el primer home que va volar a Barcelona, a Can Tunis. I ara anem al que es coneixia com a Casa Antunes, exactament, la Casa Antunes, que és aquesta. Això és la Casa Antunes. Hi havia, efectivament, una família Antunes, que venia del senyor Manuel Antunes de finals de mitjans del segle XVIII, i aquí es donaven menjars. I per això era molt famós, tenia molta anomenada, perquè a més hi havia unes fonts termals a prop, que eren les fonts de Can Titus, i molta gent venia aquí a menjar. Casa Antunes es va traduir al català com Can Tunis, i he trobat aquesta foto, jo no sé si cap veí, perquè és del 1905. Això és un colomar, un palomar, de formigó armat, d'un arquitecte força conegut, que es diu Claudi Duran, que va ser el primer arquitecte que utilitzava el formigó armat a Barcelona, i va fer aquest colomar al mig de Can Tunis. Jo no he sabut trobar cap altra referència d'aquesta cosa marciana. Absolutament, per coloms, sí. No? Home, si algú sap alguna cosa, que tenim espectadors que ens saben i els interessa molt la història... Molt al evidentment ja no existeix. Parlem de Can Tunis, cases barates, o, com deia un veí, el grup Eduard Ounós. El 1929 es fan aquestes cases barates, que encara es poden trobar a Can Peguera, quan anem a aquell barri en parlarem. I el senyor Eduard Ounós, que dona nom a aquest barri, era aquest, un polític, diguéssim, una mica dubtós, perquè és el ministre en Primo de Rivera i en Franco, i, diguéssim, un home bueno, que va construir aquestes cases, que, per cert, tenien només 38 metres quadrats. Aquestes cases convivien amb les barraques, també, de Can Tunis. Podem veure imatges al costat del dipòsit de la Cepsa, a prop del que després seria la SEAT, i unes imatges més colpidores d'aquestes barraques que van donar una fama, diguéssim, bastant negativa a Can Tunis, precisament per una qüestió, pel tema de la droga. Hi ha un documental de l'any 2008 del José González Morandi i el Paco Toledo que es diu precisament Can Tunis i que ens retrata com era el barri abans d'enderrocar les barraques. Tengo 11 años y estoy, bueno, vine aquí con 3 años, ¿no? ¿Sabes? Y solo este barrio ha hecho un barrio bueno aquellos tiempos, ¿vale? Pero ahora hay yonkis, ya no vale este barrio, hay muchas chicas... Que tengas 60 años, parla con sí. És una imatge colpidora del noi com hi ha vist com es malbaratava un barri quan només tenia 11 anys, des que tenia 3. És un documental colpidor, però molt entranyable. Està penjat a la xarxa, el podeu trobar, i és molt interessant perquè era els veïns sabien que s'anaven a derrocar tota la seva vida i tot el que havien conegut, i parlen doncs, des de la nostàlgia i parlen també des de la crítica en un documental imprescindible. Era un barri que tenia un problema de drogues, efectivament, però que era molt combatiu i amb molta associació. Sí. Podem veure alguna d'aquestes imatges, sobretot productes diguéssim, de combat i de lluita veïnal. Aquesta revista és molt interessant. La revista Ideal, als anys 60, s'editava aquí, a Can Tunis, i era una revista de reivindicació quan els temps eren força complicats. Hi ha un llibre molt interessant, que és aquest,
rostros en un prado rojo y negro, un llibre de fotografies d'Editorial Virus, del Pere López Sánchez, que retrata els veïns ja dels anys 30, 40, molt combatius d'aquest barri de Can Tunis i de la Marina del Prat Vermell. I aquest llibre no té res a veure, no és familiar meu, crec jo, el senyor Julio Baños Soria, Can Tunis, l'ocàs d'un barri. Un llibre també entranyable del Julio Baños Soria, és un dels grans militants, treballa a la Fundació Paco Candel, i era un dels grans militants i lluitador perquè la memòria, sobretot, d'aquest barri, quan se tira a terra unes cases, no només es perd el ciment, sinó que es perd la memòria. Sí. No? I si parlem de memòria, si parlem d'aquest barri, efectivament hem de parlar d'aquest senyor. Era el Far West, era un barri tremendo, sempre passaven coses. Baralles de campanilles, no? Baralles de campanilles. El Paco Candel, que va vindre des del racó d'Ademús als 2 anys i que vivia al carrer Ulldecona. Tota la vida el coneixen d'allà del carrer Ulldecona. Va fer uns articles colpidors a la revista Destino sobre la situació del seu barri i doncs, podem veure unes fotografies de la seva trajectòria. Aquí tenim una caricatura seva de jove. Llibres com Han matado un hombre, han roto el paisaje o els altres catalans ja de l'any 64. Aquí el tenim, mira quina foto més curiosa, tot trajat, sí, passant per les barraques de Can Tunis. Doncs és una imatge colpidora, amb el maletí, i ell és el Paco Candel. Tenim altres imatges dels seus llibres, portades doncs molt interessants, perquè clar, era una època del franquisme on la crítica social no estava gens ben vista, on la ciutat canviava el seu nombre, parlava exactament d'això, i hi ha una joventut que aguarda. Hem de dir que doncs, va arribar a ser senador, i el Paco Candel, tenim una imatge entranyable, ha esdevingut això, un gegantó, que és una de les maneres de recuperar la memòria de les persones que té aquesta ciutat de Barcelona, que és fer-te gegantó i fer-te passejar per les festes, en aquest cas, de la Marina del Prat Vermell i de tot el districte de la Marina. Mm-hmm. I després per la Mercè tenim el goig també de veure passejar. De veure passejar el gegantó del Paco Candel, un home que va reivindicar no només la Marina, sinó la vida i les lluites de tanta gent d'aquest racó massa sovint oblidat de la ciutat. I tant, Molt bé, Toni, doncs ja hem fet un repàs de com era. Sí, coses sorprenents hem vist. I tant, tornem ara al present i continuem veient com és i, sobretot, què demanen els veïns, què volen, què necessiten. M'agradaria molt que posessin un autobús que anés de la Marina a la platja, per al litoral, que és un moment, i no tenir que agafar des de Plaça Espanya i donar un tomb que flipes, tu. Me llamo Laura y que no quiten más autobuses del barrio, que por favor pongan el metro y que nos pongan un puñetero bar en un parque, por favor. Hola, me llamo Marta y me gustaría que en los parques y en los sitios que hay fuentes que tuvieran agua. Nos gusta el patinaje. Somos de la Marina Patina. Queremos una zona de patinaje. La Porta Firal. Hola, soc la Maria de la Marina Viva. Volem a la plaça de la Porta Firal, volem una font perquè hem de beure aigua. Volem més sombreta, unes pèrgoles o més arbres, perquè clar, jo és tot desierto i no ens agrada sentar-nos allà i que no es ve tota la sonanera. Mira que roja estic, mira. Ah, sí, has visto? Com a membre del grup de patinadors de la Marina Patina, m'agradaria demanar, si fos possible, tenir un carril bici en condicions al barri, perquè de sortir d'aquí fins a arribar a la Gran Via tenim voreres, hem de patir amb els peatons, i no estaria de més aconseguir un carril bici on puguem també passar els patinadors. I ja de pas, un skate park per als nens, perquè aquí on van a patinar? No n'hi ha lloc per patinar. M'agradaria molt. Gràcies. Bueno, sembla que aquest barri està tot per fer encara, no? Com si vingués per fascicles. Moltes coses desitjades, sí, ja, al barri. Sí. Tu saps si algú del que estan reivindicant tindran els veïns? Ja podem avisar que el Lorenzo, que reclamava aquest carril bicicleta perquè hi passin les bicicletes i els patinadors, doncs que sí, d'aquí al 2018 se'n construiran 3 al barri i que crec que us agradaran. Podreu veure aquesta gràfica. El primer que es farà serà el del carrer dels Motors. Després es farà un altre carril bicicleta que pujarà pel passeig de la Zona Franca, des del litoral fins a la plaça Cerdà, un altre al carrer del Foc, que connectarà amb la muntanya de Montjuïc, i un de molt esperat també, el que anirà des de la plaça Cerdà per la Gran Via fins a la plaça d'Espanya. Així estaran connectats les persones que viuen en aquesta zona de la ciutat amb els carrils bicicleta que hi ha a tota la ciutat. Pel que fa al parc de patinadors, ho vam preguntar precisament fa 2 dies a la consellera del districte. Ens dic que han rebut aquestes demandes veïnals i que de moment s'ho miren amb bons ulls, però no hi ha cap projecte.
Doncs em sembla fantàstic. Just acabem de rebre un... Em pilles així perquè acabem de rebre just ara un missatge dels nostres amics de la Marina Viva, una de les associacions més conegudes allà de la Marina, tant de la Marina del Prat Vermell com de la Marina del Port Bé, tota la Marina. Són molt marineros. Aquí la Marina Viva, felicitats a tot l'equip, gran recorregut per la història viva del nostre barri. Gràcies per tot. Gràcies a vosaltres, que sé que ens seguiu. I la col·laboració que han fet per fer aquest programa possible. Exacte, moltes gràcies. Exacte, doncs els hi agraïm. I mira, ara trencarem una mica aquest moment així de relax i de concentració amb la història i li posarem una mica de música, una mica de rumba. Al límit de Barcelona, al costat de l'Hospitalet, assisteixen les dos marines, la de Port i del Prat Vermell, un conjunt de barriades unides per si mateix. A l'esquerra la muntanya i en tot el mig el passeig. Una i una, dos, dos i una, tres. La Marina Viva, que bona és. Una i una, dos, dos i una, tres. La Marina Viva, que bona és. Sant Iberi, ja Metalco, Estrellas i Polvorí, Sant Cristòfol i la Vinya, Blues Ultra amb el seu raïm. De la capa a Cantunis podem passar per Can Clos i fem una pujadeta, arribem a Castell de Port. Una i una, dos, dos i una, tres. La Marina Viva, la Marina Viva. Ai, alegria, alegria. Una cançó inspirada en la Barcelona Siempre Alegre i està adaptada i la cantava, la interpretava en José Luis Serrano. Una abraçada des d'aquí. Una altra persona també a qui agraïm la seva complicitat. I tant. Més detalls d'aquest barri, que diem, té molta ànima, però també arrossega, i ara parlarem de drogues, aquest estigma, Oriol, dels anys passats, que i aquesta preocupació. Escoltem els veïns i escoltem també la resposta de la consellera. Hola, soy Erika Asensio y lo que más me gusta del barrio es que tengo muy buenos amigos y lo que no me gusta es que hay mucho follón. Buenas noches. Hoy los únicos problemas de los que podemos hablar en el Prat Vermell pasan pues por los de un barrio pequeño, poco comercio y luego la inseguridad ciudadana es bastante alta. Es una zona bastante conflictiva en cuanto a los asuntos de la droga y a alguna cosa de eso. Menos que antaño, pero siguen quedando flecos y siguen quedando, todavía tenemos ese problema que solucionar. Fa uns anys ens van col·locar la comissaria de Mossos d'Esquadra més gran que tenim a ciutat. I amb això nosaltres, la nostra expectativa és que ens ajudaria a resoldre una mica el problema que tenim d'inseguretat a nivell de districte i de tot. Però hem comprovat que no, continua tot igual. O sigui, el tindre la comissaria al costat és un veí més, res més. Que hace falta mucha seguridad, mucho. Que va ahí la gente con miedo y hay respeto. Y es lo que mejoraría. Nosaltres considerem que ja la sensació d'inseguretat és molt subjectiva en aquest cas, donat que en les enquestes de victimització i de seguretat que es fan a ciutat no som un dels barris amb menor ràtio, no? Amb menor nombre de fets denunciats. El que sí que és cert és que de tota la vida el fet de que allà hi hagués un barri on es venia la droga fa que tinguis una aprensió i aquesta aprensió es converteix en una sensació d'inseguretat subjectiva. Volia remarcar també que una altra a vegades el que hem de fer també és veure si realment estem parlant d'inseguretat o d'incivisme, que això també ens costa diferenciar, no? Has de rascar una miqueta per diferenciar el tema. Però parlant de la Marina del Prat Vermell, que és on estem, on es produeix aquesta venda de droga, realment cada cop s'estan treballant molt més, especialment amb els infants i amb els joves, amb fundacions i amb col·lectius de l'entorn, per donar una altra imatge al barri, a part de donar un altre futur, no?, a aquestes famílies.
Bé, doncs l'Esther Pérez, relativitzant aquesta sensació d'inseguretat subjectiva, comentava ella, i fent referència molt important a aquestes fundacions, Oriol. Nosaltres hem parlat amb una, la Fundació Mans a les Mans. És una fundació que des de l'any 2004 treballa al barri, treballa doncs amb suport escolar i també psicològic a infants i també adolescents, però també a les seves famílies. Sí que ens han parlat d'aquest estigma que té el barri pel tema de que era el mercat de la droga de Barcelona, però també ens han parlat d'altres problemes molt importants que hi ha al barri. L'any 2014 era el barri de la ciutat amb la taxa d'atur més alta, un 22,7% de la seva població, dels seus 1.100 habitants. I això ha provocat greus problemes als infants i també a les seves famílies. Escoltem a la Fundació Mans a les Mans. Jo crec que aquest barri té un estigma molt important. Aquest barri encara té un nom o té una història que ve d'un temps passat. I això encara es copsa. I és real que aquí n'hi ha situacions complicades i n'hi ha situacions de dependències, de drogodependències, d'alcoholisme. És veritat. Però no sé fins a quin punt és tan elevat com l'estigma que tenim tots d'aquest barri. No ho sé. Amb els nanos sí que fan comentaris i en algun moment algun nano, quan li preguntes quin seria el futur ideal del teu barri, algun nano et diu, pues ojalá no hubieran bares porque así no habrían borrachos. És un tema que ens ha de fer pensar què passa. Però per mi no és generalitzat. Per mi n'hi ha altres problemes també, que potser són més reals i menys visibles. La crisi no ha passat i encara no ens ha passat tota la factura. Estem perdent pistonades, estem perdent una generació en què s'està provocant fracàs escolar, s'està provocant desànim. L'índex de depressió i ambient que s'està vivint entre els nanos, nosaltres detectem que n'hi ha circumstàncies que no estan sent sanes per als nanos. N'hi ha molt de nerviosisme. Estem detectant moltes situacions de risc a nivell psicològic. Aquí fem un tema de... intentem donar atenció psicològica i s'estan doblant els nanos que ho necessiten. Doncs moltes gràcies també a l'Eus Sardà per les seves explicacions des de la Fundació Mans a les Mans. Tenim un missatge, sí, Quim, de... Sabeu que a vegades surt algú al codi de barris que mai s'havia solucionat i de sobte parar de birli-birloc es soluciona, oi? Doncs és que ens segueixen. L'Esther Pérez, que és la consellera del districte de Sants Montjuïc, que és la que ha sortit en els vídeos explicant tot això sobre el barri, ens diu, sovint us segueixo avui amb més interès. Prenem nota des del districte de tot el que es diu. Gràcies per la tasca que feu. Doncs mira, un altre missatget que m'agrada, també. I tant que sí. I tant. Un altre missatget que podíem buscar resposta, però ja l'he trobat. Una senyora està indignada perquè li han canviat el forat de el que seria el contenidor de l'orgànica i ja no li caben les bosses. Què em dius, i jo li anava a donar una solució absurda, com totes les meves solucions, que són absurdes, perquè no dono per més, però l'Uri, que s'ho sap tot, sap per què les han canviat. Sí, les ha canviat perquè, si no, les persones tiraven, els veïns tiraven les brosses que van al rebuig, que són molt més grans, les tiraven al contenidor de reciclatge. I d'aquesta manera s'han de posar unes bosses més petites perquè no es puguin tirar les que han d'anar a rebuig. Ara el que passa, em diu, que és que, com no hi caben, molta gent que abans reciclava l'orgànica l'ha de tirar al rebuig. Deixa... bossa més petita. No, una bossa més petita. La marroneta petita, aquella marroneta petita. No aguanta gaire. Bueno, almenys ja sabem per què. I sobretot a la nit, per favor. Clar. Brígida, tenim algun missatget més i prepara't en Xavi Dua, eh? Doncs sí, així és, perquè resulta que el Manuel, un dels nostres espectadors del barri també, de la Marina del Prat Vermell, ens va demanar que, per favor, aviam si podien donar més accessibilitat. I això ho va veure també el Xavi allà. El problema que, por ejemplo, que hay en el barrio es esto de los niños para los escalones y esto para subir a las tiendas y eso, que no es vado, hay muchos vados, hay muchos problemas para ellos. Y bueno, y si arreglen esto, pues sería una cosa maravillosa para ellos. Es lo único que pido en el barrio. Vam prendre nota del que comentava el Manuel i de tot el que el Xavi Dua ens explica cada setmana. Va anar, com no, a comprovar l'accessibilitat al barri de la Marina del Prat Vermell. Ens trobem en el barri de la Marina del Prat Vermell i estem amb la Marta Alcántara, de la famosa família Alcántara de la tele. És una Alcántara. Veus aquí? Aquest esgraó està picat, però no crec que hagin fet aquí l'intento de fer-ho accessible. Jo crec que aquí han posat guix i ja està. Yeah, your heart's been fire, and your body's tired.
Aquí tenim una rampa exemplar, eh? Aquí no, no cap ni per l'amplada ni per la pujada. Carritos de la compra, però res més. Els gossos i els carritos de la compra tenen privilegis, normalment. Nosaltres som els últims monos. I això ens ho trobem a tots els barris, eh? Mira, aquesta està xula. Aquesta rampa està de conya. Oh, gràcies. Ara estem aquí amb els companys a la plaça de la Mediterrània. Aquí, per la nit, no es veu bé, la il·luminació no permet veure aquest desnivell. Aquí la gent pot caure. Un senyor va tindre un desmaio aquí a un bar i l'ambulància va entrar per aquí. Aquest porxo, perfectament. Vens aquí i ho veus tot pla. Uh-huh. I l'ambulància clar. Va caure. O sigui que inclús les ambulàncies, si passen per aquesta plaça, poden tindre accidents. What's the matter? Ai, una caca, cuidado, que si piso la caca con la silla, me llevo la mierda a casa. Mira, això són unes grades, que no sé si es veu amb aquest angle. Hi ha un perill de caure, però horrible. Aquí tindria que haver-hi una barana, sí o sí. Però és que aquí, esto... Això és un perill, eh? Mira, i aquí, si no te'n dones compte, també caus per aquestes escales, al girar. Ja sé que no tinc d'anar per aquí, ja ho sé, però solament el risc és... Les persones amb mobilitat reduïda, gent gran, gent que no veu bé... Perquè aquí, una persona que tingui la visió una mica malament, aquí es pot fotre de dalt a baix i matar-se, per l'alçada és considerable. I si entrevistamos a la Isi, que està aquí en la Marina, també? Aquí lo que te voy a enseñar que hay mucho impedimento porque ponen muchas sillas los bares y hay impedimento para poder pasar. Bueno, y ahora hay pocas terrazas, pero si vienes por la noche... Por la noche aquí, que es el campamento cerveza, ¿no? Es el marabú. Si juega Barça-Madrid... Ah, claro. Barça, hombre, el sagrado Barça. Peor todavía. El senyor Pere té 70 quants? 73 anys. 73 anys. I no li volen donar una cadira elèctrica. I ell té de pujar manualment aquesta rampa molt habitualment. I amb el perill de volcar cap enrere. I la força dels braços, amb 73 anys, és adaptat. Però, clar, les persones que tenen d'empènyer la cadira amb les mans, això és molt, molt fort. I abans de portar cadira, t'havies fixat en totes aquestes coses? No. Oh, mira que bé, no? Perdona. Claro, claro. Això passa a tothom. Que tens tota la raó. Per això mateix vull fer referència de que quan no tenim cadira de rodes, no ens en recordem dels demés. Seguim amb el to reivindicatiu del Xavi. Per favor, empatia. I civisme. Molt important. Pam! No volies segell? Ja te l'hem fet. Ai. T'hem fet el segell de civisme. Ai, que bé! Fremena, sorpresa! Ai, nè, que maco! Que maco! No, maco no. Maco no, que estem reivindicatives, no, les ulleres. Doncs va. I escolteu atentament a la Neus i a la Fave. Hola, sóc la Neus, veïna de la Zona Franca. M'agradaria dir que d'aquest barri una de les coses més boniques són les zones verdes. I una de les coses més desagradables és la brutícia aquella que la generem entre tots els veïns. M'agradaria des d'aquí reivindicar que tots fóssim una miqueta més nets. Pido otra cosa, que los señores y señoras que tengan perros, pues que cuando hagan la caca, pues que procuren recogerlo, porque es que hay veces que da vergüenza ir por la acera. Tiene que ir esquivando la caca para no pisarla. Pues yo he tenido muchos años perro y yo los ponía en la fosa del árbol y aún recogía la caca. I la tirava per la papelera. Totalment d'acord. És que no pot ser. Fave, fantàstica Fave. Escolteu, estem farts de rebre queixes sobre caques que no es recullen. Clar, quina és farts. La queixa més repetida la a caca. Tots els barris? És que no volem recollir les vostres queixes sobre caques. Els que heu de recollir les caques sou els amos incívics dels gossos. Això mateix. A cada barri tothom es per queixa. Per favor, codi de barris... Civisme. És codi de barris, no codi de caques. Us ho prometem. Home, és que... Per favor. Per favor, és que... No et pot dir caca per la tele, perdó. Ja ho he dit, però perdó. Ai, tens tota la raó. A veure, quin més missatge. Sí, a veure si m'hi veig amb això. Perquè és una mica...
Ai, puc. Bueno, hem vist el Xavi, el Xavi Dua. Sí. Hem vist aquella espècie de grada que va matar-se Paco. Mare meva. Doncs se'n diu el Santi Pérez. Estoy hasta los huevos... ¿Huevos es pot dir a la tele? Bueno, sí, sí, igual, ho diu ell. Estoy hasta los huevos de denunciar detalles a mi ayuntamiento por cosas como esta. No tengo movilidad reducida ni una visión complicada. Puedo estar distraído y meterme un ostión. Luego está lo de las personas mayores, que no tienen los mismos reflejos ni la misma percepción visual. Lo cachondo es que si yo me monto un restaurante con 100 metros cuadrados de sala, he de poner todo tipo de facilidades para personas con minusvalías, luego sales del restaurante y ese procedimiento no se sigue con el entorno de la vía pública. Y te tota la raó. Tota. Una molt bona reivindicació, sí, eh? Sí, sí. I tant que sí. Voleu que anem una miqueta enrere al programa que vam fer d'Horta? Perquè va tenir molt de ressò. La Carme Martí ens diu, d'aquest blog... Historiadora. Sí, de Memòria i Història. Memòria dels barris. Ens diu que conservem el nostre mercat. Una cosa que nosaltres no vam parlar, jo no ho sabíem, és que es veu que el mercat d'Horta, sí que la Brigitta va passar per davant, sí, si recordeu, està amenaçat, diguéssim, no? L'han de refer perquè és antic, però volen que, sisplau, es mantingui l'arquitectura... Clar. I un altre de Horta, diu, em va agradar, la Mireia Amical, diu, em va agradar molt el programa dedicat a Horta i em va fer molta il·lusió que l'Antonio Baños fes referència a la fàbrica de midó de la família Oliver perquè era del meu avi. Oh, que bé! Això sempre és molt interessant, sí, quan parles... Sempre hi ha alguna persona que l'avi treballava o hi havia passat. És molt maco, sí. Quim, per favor, treu totes aquestes ulleres. Sí. Estàs ja tan còmic amb la doble ullera. És que jo no veig res. I era l'únic que llegia. Tinc ulls de peix bullit. No, era el moment de Stevie Wonder. Doncs escolta, queda dit tot això. Tens alguna coseta per acabar? Per acabar, home, si voleu, podem acabar. Una petita cosa. Digues, Oriol. Dies, els Segways... Antonio, t'interessarà. Els artilugis dels quals van parlar en el barri gòtic. Doncs que s'ha aprovat una moratòria perquè durant l'estiu no podran circular ni pel passeig marítim, que jo vaig explicar que sí, doncs ara durant l'estiu no podran passejar i passar ni pel passeig marítim. Clar, perquè no són impermeables. Que fem broma, però aquests temes són importants. Amb tot aquest tema d'aquests vehicles trastos amb rodes, que ni deia algun veí del gòtic, genera realment molts problemes. I també la neteja, per favor, repetim, no volem més problemes de neteja, ni gent que tira papers al terra, ni gent que no recull, com diu el Quim, les caques. No posarem cap més missatge al Codi de Barris sobre aquest tema, us aviso. Bé, molt bé. Sant Andreu, esteu preparats? Ja s'han de treure. Sí? Sant Andreu, l'Antonio tindrà alguna sorpreseta, també. Una sorpreseta... Et cau a prop de casa, sí senyor. Doncs escolteu, un quart i un minut de 12, ho deixem aquí. Agrair, tinc aquí una llista d'agraïments, en diré alguns, perquè, com us dèiem, a la Marina ens heu ajudat moltíssim, la Marina Viva, la Marina Patina, l'associació de veïns Eduard Aunós, en Martí Gallardo, també, el Víctor Torres, l'Abdó, l'Eli Rolando i tots els veïns i veïnes, òbviament, que heu participat d'aquest programa amb tanta alegria i amb tanta educació i amb tanta ànima. Moltes gràcies. Bona nit a tothom. Bona nit. I la setmana que ve. Adéu. La Marina Viva, la Marina Viva, que bona és. Una i una, dos, dos i una, tres. La Marina Viva, la Marina Viva, que bona és. Sant Iberi, ja me tanco, estrelles i polvorí. Sant Cristòfol i la vinya, plus ultra amb el seu raïm. De la capa a Cantunis, podem passar per Can Clos i fem una pujadeta, arribem a Castell de Port. Una i una, dos, dos i una, tres. La Marina Viva, la Marina Viva, que bona que és. Una i una, dos, dos i una, tres. La Marina Viva, la Marina Viva, que bona que és.